amb la R, rara. La C amb la K, pastel. La R amb la T, rata. La K amb la R i la T, karate. La T amb la R i la A, terra. Tots junts formem caràcter. Una altra forma d'entendre la realitat. Gent activa, gent amb caràcter. Amnistia Internacional és una organització que sigue siendo necessària, no? Sí, mientras que lo que se proclama en la Declaración Universal de Derechos Humanos no sea realmente una realidad, o sea, no se respeten los derechos de las personas a la dignidad, a la expresión, a tener a la justicia, hará falta de que organizaciones y sobre todo personas nos impliquemos para que esos derechos realmente no sean simplemente una declaración, sino que sea una realidad. Formació d'una nova societat, que és el que estem fent amb tota la gent que ha anat arribant aquests darrers anys i que en definitiva estem cridats a fer un únic poble, una única ciutat i sobretot una única comunitat humana, que això encara és molt més difícil. Però segur que aquesta solidaritat externa ens ajuda a fer més forta la interna. L'objectiu del Barrejant és la sensibilització. Nosaltres pensem que la ciutadania ha d'estar molt informada i molt compromesa amb els principis de la solidaritat. ¿Qué objetivos tiene de esos? Pues ayudar a dos pueblos de Nicaragua, que uno es Luffy y San Miguelito. Se está ayudando a hacer viviendas, a enseñarles a cultivar para enriquecer su alimentación y también tenemos una línea de microcréditos. Perquè la cooperació depèn de les persones que fan cooperació i els cooperants i les organitzacions no governamentals estan en bona forma perquè han fet molt bé la seva feina i perquè a més tenen en aquests moments l'oportunitat d'explicar que la crisi també l'estan vivint els països del sud. Creus que fan falta actes com aquest per conscienciar la gent sobre el tema de la cooperació, sobre el tema de la diversitat? Home, suposo que sempre és interessant, no?, aquests temes, perquè aviam, jo personalment no estic gaire informat de què es fa amb aquestes associacions. Vull dir, veus les poques coses que són a gran escala que es fan per la tele, no? Però quan són coses així més a petita escala, que n'hi ha moltes, realment estem poc informats. Llavors trobo que aquestes coses més a petita escala estan molt bé perquè la gent normal vegi més totes aquestes coses que es fan i no només les macro-ONGs que són les famoses, no?